L'Ajuntament de Pardines ha sortit al pas de la reacció d'alguns veïns contraris al projecte de cobriment de la pista esportiva amb la publicació d'un ban d'alcaldia. Considera necessari fer saber a tots els veïns quina és la situació i quin és el posicionament unànime del consistori. Primer de tot s'exposa que al plenari del mes de juliol es va fer pública la proposta de la Generalitat d'atorgament de subvencions del POSC per al cobriment de la pista i per a la remodelació de la plaça del Pedró amb un valor total de 346.000 euros i un 95% de subvenció. L'Ajuntament defensa que aquestes actuacions responen a necessitats de serveis bàsics de Pardines. Per una banda, la plaça del Pedró és un lloc neuràlgic de la vila i expliquen que la seva remodelació repercutirà en benefici de tots els veïns i visitants i millorarà la imatge de la vila. En el banc d'alcaldia deixen clar que el cobriment de la pista és una llarga reivindicació dels veïns. A Pardines s'ha observat com s'han hagut de suspendre actes públics per la manca d'un espai que pugui encabir les trobades i els actes culturals i esportius en cas de mal temps. L'Ajuntament, doncs, defensa que en aquest àmbit el poble té una carència i que amb aquesta actuació s'hi vol posar remei. Pel que fa a l'obra en si, el consistori avisa que actualment no està fet ni tan sols l'encàrrec de redacció del projecte perquè el finançament del POSC no està assegurat. Només existeix una memòria valorada que pot patir modificacions quan sigui definitiva.